el 3C ens porta a veure un espectacle d'il·lusió i fantasia de la mà del mag Edgar i el seu ajudant Suni. Però els nostres petits socis saben què van a veure? El mago i ja està. La màgia. Un espectacle de màgia. Màgia. Bé, ho tenen molt clar. Doncs que comenci l'espectacle. I què més heu vist? He vist els coloms. Coloms. Aquest mag Trapella ens presenta el seu espectacle Instants, on ens farà possible allò que crèiem impossible. Molts van tenir l'oportunitat de participar amb el nostre mag Edgar i ajudar-lo, i també de veure en primera fila alguns dels trucs. I què més heu vist? Súria estava a dintre d'una caixa i el mag Edgar havia girat la caixa i després els peus estaven al costat i el cap estava a l'altre costat. Increïble! I també han fet moltes coses que anaven clavant espases no espases, unes plaques, un altre cop han clavat uns tubs i un altre cop han clavat paraigües. Si voleu gaudir d'un d'aquests espectacles del Club de la Màgia Júnior, només heu de consultar el web del 3C. Fiqueu-vos dins d'aquest meravellós món de la màgia de la mà dels millors il·lusionistes del país. Un món on la participació, la il·lusió i la diversió són els principals ingredients.